Hola, som els nens i nenes de quart i vos recomanem aquest llibre. Nosaltres, els nens de quart, us recomanem els llibres de la col·lecció La Pandilla Bestial. Sobretot us recomanem aquest llibre, que es titula El último vampiro. Aquests llibres tenen aproximadament 200 pàgines. Hi ha algun dibuix i són en blanc i negre. En aquests llibres surten animals mitològics, com dracs, fades, llops. Aquest llibre el recomanem a partir de 8 anys i us agradarà molt. El Josep Canadillos el llibre ens llegeix un trosset de llibre. Ens ha agradat. Aquests llibres també es llegeixen a alguns nens d'aquesta classe. Aquest llibre es titula Un monstruo marino en apuros. Aquest es titula Sos, el cazador contraataca. I sobretot el més divertit és que els dibuixos són en 3D. Com aquest, que es diu Una pandilla bestial, el secreto de Ulf. I l'últim de la pandilla bestial és El último vampiro. Esperem que us agradi. Adéu!